En nom ara del grup parlamentari de Junts per Catalunya, és el torn de la diputada senyora Aurora Madaula. Bé, bon dia, gràcies, president. Consellera, diputats, consellers, membres, treballadors del Parlament, membres de l'honorable poble de Catalunya que ens acompanyen, benvinguts. Parlar avui d'aquesta moció i a la posició de Junts per Catalunya m'agrada perquè defensem durant el que podríem dir tota aquesta setmana, la Setmana de la Dona, just abans del Dia Internacional de la Dona Treballadora, com bé ha dit la companya Susana, però m'agrada especialment perquè aquí al Parlament de Catalunya ja fa mesos que treballem en aquesta qüestió i és destacable el Pla d'Igualtat de Gènere que està desplegant en aquesta institució. Els recordo als diputats que no ho hagin fet, que hi ha una enquesta que han de contestar respecte a aquest Pla d'Igualtat. Aquest pla, de fet, està vinculat a la Llei 17/2015 d'igualtat efectiva entre dones i homes i en la que, repassant la llei, he pogut comprovar que, oh, sorpresa, el grup de Ciutadans va votar en contra de les quotes que garanteixen la paritat i que el grup del PP, juntament amb els diputats d'Unió, ara el PSC, van votar en contra dels drets de les dones a decidir sobre el seu propi cos. Quines coses. Bé. El Parlament en aquesta legislatura, com ja hem comentat, està desenvolupant el Pla d'Igualtat de Gènere. Vam aprovar mocions al voltant de l'erradicació de la violència masclista, on ens comprometem a no pactar amb grups d'extrema dreta. I és que la visibilització del problema en el que ens enfrontem és un dels objectius de tota la feina que fem al voltant de les dones. La moció que ara debatem és molt àmplia, com hem dit, no pot ser d'una altra manera, és transversal, afecta gairebé tots els departaments del govern, però permeti'm que els faci una prèvia. La setmana passada em van regalar aquesta bossa d'un grup de jugadores de rugbi, de fet, del Centre Esportiu Universitari de Barcelona, de l'equip de rugbi, i és aquí aquesta visibilització de la dona, aquesta lluita per la igualtat de la dona, on hem de lluitar perquè la dona lluita i ha de ser vencedora contra els estereotips en la defensa de la igualtat en el món de l'esport. És un tema cabdal, sobretot perquè la llei espanyola de l'esport no defensa, no reconeix l'esport femení com un esport professional, no reconeix la professionalitat de les dones que es dediquen a l'esport. I aquí tenim unes quantes diputades que han estat professionals de l'esport i la llei espanyola no els reconeix. Afortunadament, estem treballant des del Govern i des del Consell Català de l'Esport en una llei catalana de l'esport que sí que reconeix la professionalitat de les dones en el món de l'esport i que acaba amb clàusules abusives com, per exemple, aquelles que demanen fer fora a les dones que es quedin embarassades. Tornant a la moció i agraint la disposició del grup de Catalunya en Comú Podem per acceptar moltes esmenes que hem proposat, considero que els dos punts primers són essencials. El meu grup dona ple suport a la vaga feminista del 8 de març i a l'altre punt on manifestem el nostre més profund rebuig al bus d'odi de Ceoir. Pel que fa a la vaga feminista, després m'hi referiré, però pel que fa al bus d'odi de Ceoir, no podem fer més que ratificar el nostre profund rebuig en aquest autobús d'odi i aprofitem per agrair a la Generalitat que hagi obert un expedient sancionador per tal que aquest autobús no torni a circular mai més a les carreteres de Catalunya. I convidem a d'altres territoris de l'estat espanyol i d'Europa que facin el mateix. No volem l'extrema dreta ni als nostres carrers, ni a les nostres places, ni als nostres parlaments. I aprofitant de dir que no volem l'extrema dreta als nostres parlaments, aprofito per dir la vergonyosa actuació que va ser ahir veure al Parlament Europeu com va acollir un aquelarre neofeixista amb el secretari general del partit Vox, partit amb el qual vostès han pactat el govern, vostès, Ciutadans i PP, el govern d'Extremadura,
on el senyor, per dir-li d'alguna manera, García Smith, va amenaçar d'apallissar un diputat, un eurodiputat europeu, i va insultar greument el president Puigdemont. Shame on you, Mr. Tajani, shame on you. Vergonya de Parlament Europeu. Precisament, i per acabar, aquest secretari d'Organització avui està acusant a les nostres companys i les nostres companyes en el judici farsa a Madrid. I jo no puc fer una altra cosa que recordar, sobretot a les dones, que estan sent doblement oblidades, i demanar que així aquest 8 de març anirem a la vaga feminista per totes les dones, però en especial per tu, Carme, per tu, Dolors, per tu, Meritxell, Clara, Meritxell, Anna, Marta, Ramona, Anna, i en especial per tu, ta mare, per totes aquelles dones que són represaliades cada dia. Visca la vaga feminista! Gràcies.